M'acaben de dir que acaben de veure vehicles no identificats pel sud del poble, per la carretera principal. Ah, no identificats? No saben el que és? No saben si són civils, si són hostils, però el Pau se'l tinc allà, a l'altre... Vale, ara li dic, sí, vaig corrents, perdona. No. Sí, perquè diuen que... O sigui, ara m'acaben de preguntar qui té els vehicles. I, clar, els ells se'ls haurà d'anar-los a buscar i a vindre, i no els troben. Blaus, 360. És possible que hi hagi enemics pel bosc, O sigui, fem una cobertura de 360. Sí, seguim cobrint. Aviam. És a dir, ara mateix tenim dos reports. Un és que hem vist Humvees fugint des de no sabem on cap al whisky, i l'altre report que diu la Tonero és que ha perdut el seu Humvee. Els seus Humvee, vale? Sí. Si juntem un i un, crec que tenim el puzzle. Caminata. No fotis que ens han robat els cotxes.